Qué bien. Lluïssa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Una marea verda passa per Gandia i Benirredrà amb 5.000 participants en la cursa de la dona. El Partit Popular de Gandia presenta el seu projecte esportiu de ciutat. Quasi 5.000 persones van omplir diumenge passat els carrers de Gandia i Benirredrà per a participar en una nova edició de la cursa de la dona Bikifoot que van poder seguir en directe per Telesafor. Una marea verda amb un elevat èxit de participació i que deixa el llistó molt alt de cara al pròxim any, on la cursa celebrarà la 15a edició, una cita que serà molt especial. Una cursa de la dona on el bon temps va acompanyar a les participants durant tot el recorregut, on no va faltar l'animació amb batucades, xarangues o discomòbils. En el vessant esportiu va destacar el triomf de tres atletes del Club Atletisme Saforteica, organitzador de la prova. Van pujar al podi Andrea Abad com a guanyadora, Marina Camps, que va travessar la meta en segona posició, i tercera va ser Neus Sansaloni. A més, va haver molts més trofeus en les diferents categories. El president del club, Vicent Boscà, destacava el poder de captació que té cada any la cursa de la dona de Gandia. Hem detectat que pràcticament el 90-95% de la gent que va replegar el dorsal està avui en la línia d'eixida. Sí. Ara després farem valoració, però estem al voltant de 5.000 dones, que considerem... que per a ser Gandia és una autèntica barbaritat. I tant, i tant. Jo no sé com tenim aquest poder de captació amb involucrar tanta la societat, que és que 5.000 dones llevant de València... En l'àmbit sanitari van destacar les noves atencions a corredores per part de Creu Roja Gandia, 8 d'elles per cures diverses, mentre que un altre participant va ser traslladat a l'hospital per una possible fractura en el braç al caure a terra. La Bienal del Teatre de la ONCE ocuparà el cupó del dijous 27 d'abril. 5 milions de cupons difondran per tota Espanya este espectacle teatral que enguany es celebra a la Comunitat Valenciana. Una iniciativa que en esta ocasió tindrà parada a Gandia per a escenificar en el Teatre Serrano una funció teatral d'amanida teatre amb entrada gratuïta fins a completar aforament. Este event mostrarà al públic com les persones sense visió o amb discapacitat visual es manegen en un escenari participant i a la vegada gaudint de l'activitat artística, en la que no hi ha barreres. L'obra que representarà Gandia tindrà lloc el divendres 28 d'abril al Teatre Serrano, a partir de les 20 hores. Les entrades, que són gratuïtes, es poden reservar en la cafeteria del teatre, en la Casa de Cultura o en l'agència de la ONCE en Gandia, com ha indicat la directora de la ONCE en Gandia, Paula López. Por un lado, aprovechar para animaros a todos a comprar este cupón que se sorteará el día 27 de abril con motivo de la Bienal, y por otro lado, invitaros a todos a asistir al teatro. La invitación es gratuita y se pueden adquirir las entradas en el teatro, en la cafetería del teatro, en la Casa de la Marquesa o en la misma agencia de la ONCE, hasta completar el aforo. La ONCE sempre ha valorat la llavor interpretativa dels seus diferents grups de teatre. En l'àmbit de les arts escèniques, la ONCE busca que els seus afiliats puguen gaudir del fet cultural com a agents creadors i no sols com a espectadors. Les seues companyies s'han constituït com una referència de superació personal i com una experiència d'integració. L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, ha indicat que esta col·laboració de la ciutat amb la ONCE no serà l'última, i més quan la ciutat aposta decididament per la inclusió com un valor. Per a nosaltres és un orgull que s'hagi pensat en la ciutat de Gandia per a visualitzar el treball de ONCE, de tots els seus components, de tots els seus integrants, i sobretot una referència en aquesta inclusió per la que sempre lluitem a la ciutat de Gandia, una ciutat cada vegada més inclusiva. És una ciutat que valora el treball de les seues organitzacions socials i que les referència com a el punt de millora col·lectiva i individual que són dels nostres ciutadans.
La platja de Gandia acollia el cap de setmana la segona edició d'un dels events més grans del món centrat en la bachata i salsa. En esta Fever Bachata World Congress, els disc jockeys tenien un destacat paper en el Hotel Gandia Palace, en la platja de Gandia. Una cita a la que van acudir moltes parelles, que van gaudir d'este art i aprenien d'algunes de les principals figures a nivell mundial que dominen esta modalitat de ball, així com de les activitats programades. Gandia acollia este diumenge la festivitat del Beat Andrés Ibernón, amb la tradicional processó per a alguns dels principals carrers del centre històric. La festa del Beat contempla a més dos misses solemnes en la capella, pel matí, però la principal activitat era eixa multitudinària i solemne processó del Beat Andrés Ibernón, que enguany també era retransmesa en directe per Telesafor. Recordem que la figura del Beatet guarda encara molta devoció a Gandia. Nascut en Múrcia en l'any 1534, va viure en diferents etapes de la seva vida en localitats valencianes, entre elles a Gandia, on va promoure una renovació des de la contemplació mística i la caritat popular. Al mateix temps va imitar a Sant Francesc d'Assís i va afavorir la conversió cristiana de la població morisca. Va morir a Gandia un 18 d'abril de l'any 1602, als 68 anys. El Partit Popular de Gandia ha presentat el seu projecte esportiu de ciutat, Gandia Ciutat de l'Esport. És el model amb el que els populars volen canviar la filosofia de l'esport a Gandia, tal com ha explicat el número 3 de la llista amb la que aniran els populars el 28M, Ximo Mas. El puntal del projecte per a aquest canvi de paradigma sigui una realitat en la ciutat serà la futura ciutat esportiva universitària, que s'ubicarà en el Grau. La idea és que aquestes instal·lacions siguin utilitzades per esportistes locals, inclús nacionals. Però l'espírit d'esta nova ciutat esportiva també pretén incloure l'esport universitari, l'amateur, escolar, inclusiu i també familiar. El número 1 dels populars a Gandia, Juan Carlos Moragues, ha destacat el concepte de turisme esportiu, que s'inclou en la nova ciutat esportiva, que comptarà amb estadi d'atletisme, camp de gespa natural multiusos, un pavelló principal junt a altres dos pavellons auxiliars, zones familiars, un parc per a passejar en tot el recinte, a més d'altres zones esportives que aprofitaran al màxim l'entorn privilegiat en el que s'ubicarà la nova ciutat esportiva. Queremos invertir, apostar por el deporte y junto al deporte explotar el binomio deporte-turismo y aparte del turismo eso es generador de riqueza, de empleo, de actividad, de negocio y con ello afectar de forma beneficiosa y positiva a otros sectores como puede ser el comercio, la industria y todo tipo de actividad. Y como nuestra apuesta clara es por el deporte, eso tiene varios ejes o líneas de actuación. En primer lugar, las instalaciones deportivas actuales que existen en la ciudad de Gandía entendemos que son insuficientes. El actual assessor esportiu del PP, Víctor Rubio, a més de Ximo Mas, han posat en valor la importància d'aprofitar el potencial i dotar d'instal·lacions per a que siguin utilitzades contínuament. A tot aquest equipament esportiu hi ha que afegir la novetat de l'edifici de l'esportista. La idea és que sigui un xicotet centre d'alt rendiment, al que puguen acudir els esportistes per a desenvolupar-se i cobrir totes les seues necessitats. Este innovador edifici tindrà sales mèdiques, formatives i inclús cuina. Però hi ha que tindre en compte que el projecte de ciutat esportiva de Gandia encara és molt més ambiciós, ja que afectarà diferents barris de la ciutat i altres dotacions esportives. No estoy... Para mí es muy importante esa productividad de franjas horarias en las que se pueda estar de verdad trabajando con muchas y diferentes disciplinas deportivas a la vez y dando un servicio a la ciudadanía absoluto. Aquí, ahora mismo el pabellón, mientras estás entrenando a una disciplina concreta, no puedes estar trabajando, por mucho que tires las cortinas que separan las zonas, esto te incapacita para hacer muchas actividades y al final tienes una gran infraestructura muy poco aprovechada. ¿Qué quiere decir esto del edificio de deportista? Queremos que sea una instalación donde el deportista esté atendido, cuidado, educado y formado. El número 1 de Projecte Gandia, Josep Alandete, ha avançat en l'entrevista de Telesafor per on passen els plans de la seva formació. Projectes centrats en la sostenibilitat, el turisme, les infraestructures i l'urbanisme. El candidat a l'alcaldia per Projecte Gandia ha assenyalat que la pròxima legislatura ha de ser la de les comunitats energètiques locals, prenent com a exemple l'acabada de crear en el polígon Alcodar.
Des d'aquesta formació volen donar un impuls perquè això es trasllade al rebut de la llum de cada contribuent. Nosaltres el que pretenem és un impuls, ja ha començat un poc tímidament en esta legislatura, però un impuls perquè això es trasllade a el rebut de la llum de cada un. Mitjançant eixa aportació, eixa generació de energia renovable que a partir d'instal·lacions municipals, però també pensant on i com es podria aconseguir aquesta generació d'energia. Esta legislatura serà la legislatura d'això. A les propostes verdes se sumen altres, com la petició que les competències de costes passen a estar sota la titularitat de la Generalitat Valenciana i no depenguen de Madrid. També ha afegit Josep Alandete que els seus projectes passen per redactar un nou Pla General d'Ordenació Urbana. Ens oferim i proposem aquest Pla General d'Ordenació Urbana perquè és un moment clau en què hi ha canvis radicals tant en el medi ambient, en el clima, com en les necessitats de la població que fan necessari actualitzar i que siga la pròpia ciutadania a través dels seus representants, però també amb participació activa de cada un, qui decidisca com vol que siga la seva ciutat. UCIN, la plataforma de unió de ciutadans independents, arriba a Gandia. Ho fa de la mà de dos cares conegudes de la política local i que han sigut regidors en esta última legislatura. Pascal Renault lidera una llista on li acompanya com a número 2 l'exregidora del PP, Gemma García. Una formació que, com han explicat, arriba per a donar veu als ciutadans. Treballar de veí a veí, això és la principal consigna que abandera la candidatura d'UCIN i que Pascal Renault vol dur a terme fent política constructiva. El cap de llista ha destacat que al carrer és on es recullen les propostes dels veïns i el seu treball d'aixòs últims anys li ha donat aquesta experiència i aquest suport de la ciutadania. Per part seva, Gemma García ha ressaltat que arriba a aquesta formació motivada perquè queden moltes coses per fer a Gandia i vol ser la veu del carrer, la gent jove, els autònoms i els sectors productius. Trabajar de vecino a vecino, como he ido haciendo en esos últimos 4 años. Mi parte posiblemente más fuerte es siendo efectivo en la calle. Es donde me gusta estar, donde me gusta pisarla, donde me gusta escuchar a los vecinos. Que creo en nuestra ciudad, que creo que ha quedado muchas cosas por hacer y que lo más importante que tenemos que hacer, en este caso los políticos, o en este caso, aunque sea a través de una plataforma independiente, es escuchar a la ciudadanía. No se ha escuchado a la ciudadanía, no hemos tenido en cuenta sus preocupaciones. La lluna se amaga y el sol comienza a ir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.